gaudit d'una gran aventura, on la fantasia de dos xiquets farà gran la llegenda d'un cavaller. Amb tots vosaltres, una llegenda de Sant Jordi. He de canviar aquesta forma de viatjar. Si sou xiquets? Sou xiquets? Sí. Són xiquets? A veure, que sí, xiquets. Sabeu qui soc jo? Soc el mag Monigotet. I aquesta és la meua vareta. Tralalarí. Junts viatgem amb la màgia dels contes. Però sabeu què? Que estic molt preocupat. Sí. Perquè el món dels contes està en perill. La fantasia, l'imaginació, la màgia dels contes desapareix. A poc a poc. I qui sap si jo també desapareixeré? Desapareixer jo, el mag Monigotet? I sabeu per què està en perill el món dels contes? Perquè els xiquets han deixat de llegir. Sols volen veure la televisió. I jugar amb els aparatosissos, els mòbils. Però, tranquils, no devem alarmar-se, perquè jo, el mag Monigotet, aún conserve l'últim conte que ha sobreviscut a la catombe. L'únic conte que hi ha al planeta Terra. L'únic conte que hi ha al món mundial. I el tinc així, dins de la meva maleta. Gràcies. El tinc així, dins de la meva maleta. Mireu! Una llegenda de Sant Jordi. Vosaltres esteu preparats per a viure una gran aventura? Sí! Sí? A veure? Sí! Ja m'agrada. Esteu preparats? Sí? Sí! Doncs, sabeu què? Que anem allà a salvar el món dels contes.
Mireu, una llegenda de Sant Jordi. Sabeu què? Fa molt de temps vaig conèixer un xiquet i una xiqueta. Amb ells vaig descobrir la llegenda de Sant Jordi. Sí, aquests xiquets, jugant a una platja, van fer una història molt bonica. I sense conèixer de res, van ser amics per tota la vida. Així va ser com jo vaig descobrir a Sant Jordi i al seu drac. Un drac. Voleu que contem la seva història? Sí! Vet aquí que una vegada, en una terra molt llunyana, però que molt llunyana, a l'altra banda de la mar, hi havia un país molt ric, amb un castell, que no m'importava el castell, però a lo millor si ho imaginem apareix un castell. A veure, tanqueu els ulls, sense trampes. Imagineu-vos un enorme castell, castell. Teniu que utilitzar la imaginació. Un enorme castell, ja el tenim així. Gràcies. Que s'adorm. Desperta. Perquè estava en imaginació, a que sí? També en aquest castell hi havia un rei i la seva filla, la princesa. Un rei i una princesa. Sabeu que jo a soles no puc salvar el món dels contes. I si m'ajudeu, una princesa per al conte, qui podria ser? Però no sé els braços. I el seu pare era el rei. Ja tenim el rei i a la princesa. Xiquet, però no pareix una princesa, que no. I tampoc pareix un rei. Per això estic jo així, per a fer màgia. Ja la veurem. La meva vareta es diu Tralarí. Escolteu. Tralarí! Tralarà! Una princesa i un rei per damunt del castell. El rei. Que el rei té molt poder, cuida't. I una princesa. Escolteu. És que la princesa també em porta
perquè el rei i la reina han de ser rebuts amb tots els honors. Que sonen les trompetes! El rei i la princesa. Que continuem amb el conte. Sí, un dia va arribar al castell un drac. Que a mi em fa molta por els dracs. Que tinc molta por als dracs. Però em fan tremolar els dracs. Però tot siga per salvar el món dels... Silenci, que vaig a fer màgia, no? Vosaltres no podeu fer de drac? Que no teniu ales? Escolteu.